El 4 de desembre, un equip de Pallassos Sense Fronteres va marxar cap als camps de refugiats de Líban. 5 pallassos faran prop d'una trentena d'espectacles juntament amb l'ONG World Child, que explica als artistes com han d'actuar sobre el terreny. Fa 20 anys que Pallassos Sense Fronteres treballa en zones afectades per desastres naturals i conflictes bèl·lics per provocar rialles als infants. Amb això aconseguim que per uns moments tots aquells que estan reunits a l'espectacle se n'oblidin de la situació. Veuen que hi ha esperança, o sigui, senten que hi pot haver una cosa diferent. Nosaltres hem anat a llocs al cap d'uns anys que ha vingut un nen i ens ha ensenyat el confeti d'un espectacle que havíem fet doncs feia 4 o 5 anys. L'equip el formen 4 acròbates i un pallasso, Jaume Mateu, més conegut pel seu nom artístic Tortell Poltrona, recentment guardonat amb el Premi Nacional de Circ. Montserrat Trias, la dona de Mateu, valora molt positivament el reconeixement. Contents, perquè això sempre ajuda i sempre anima, i més, bueno, no ens ho esperàvem gens. Trias destaca que el guardó és també un reconeixement a tota la gent que hi ha darrere els projectes del Circ Cric i de Pallassos Sense Fronteres.